Llavors, el que volem és l'equiparació amb Europa, volem el grup B amb retribucions d'una vegada per totes, volem ser una professió titulada i regulada, i volem que els tècnics superiors sanitaris d'una vegada comencin a tenir el pes que tenen a dintre de la sanitat, perquè sense nosaltres no hi ha diagnòstic. No hi ha cap facultatiu, per eminència que sigui, que pugui donar un diagnòstic si no hi ha darrere un tècnic superior sanitari fent les proves necessàries perquè ho aconsegueixi. Precisament lligat amb... És un reclam des de fa moltíssims anys. Nosaltres des de l'any 2007 estem classificats, catalogats com el grup B dintre de la sanitat, però amb una disposició transitòria que dura des de llavors no se'ns ha pagat mai aquestes retribucions, el qual representa uns 200 euros més o menys en la nòmina de cada tècnic des d'aquell moment. Vull dir, imagineu la d'anys que fa que ens deuen aquest import, el que representa per tots aquests tècnics. I a part d'això, el que estem veient ara és que amb el nou estatut marc que en aquest moment s'està negociant, el que està passant és que els tècnics superiors sanitaris tornen a ser oblidats i tornem a tenir un estatut marc que continua sense parlar de nosaltres com una professió titulada i regulada, el qual a nivell jurídic ens col·loca en una situació precària